Aquesta versió teva no la vaig conèixer, però m'agradaria saber com era Nabel de petit. O sigui, quin fiat me trobaria jo a l'escola si fos professor i tingués a Nabel González Granja? Un gilipolles. Un gilipolles. Un gilipolles, insultant tot el dia i... O sigui, me tocaries els collons, no? Com a profe. Jo sí. Jo sempre tocava molt els collons. Però tu eres de pigot, eh? Fresquito. I... Diu, si no vas borratxo, quedam un dia, sí. Aquí estic quedant d'algo que no soc. Jo, Fresquito, Aquarius, Trina... Vols una birra? No, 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 no. Que ahir vaig sortir una estona i... He intentat pillar, però... Aguantar-te. Només si a cero. Entenc, eh? Ja, ja les he vist. Vale. No, sí, Atxo... Oh, este me puede gustar. La cosecha. Queremos compartir con ustedes y ojalá que disfruten que sí, esta coño. Bonita canción que se llama La Cosecha. Esta puta canción. Queremos compartir con ustedes y ojalá que disfruten esta bonita canción que se llama Está bonita, perdón, perdón, perdón. Elías Berrones, en el saxofón Jardiel. Dí que sí. En el bajo sexto está Checo Mancilla. Checo Mancilla, mi puto padre, coño, en la guitarra. Me cago en Dios. Ojalá que les guste. Me va a gustar. Vale. ¿Sabes lo que tens en este estat de WhatsApp? Posat? Sí, crec que sí. Ho saps? Crec que sí. No, ja està, només vull saber si ho saps. Si vols. Isaac, conta't alguna anècdota de batxiller. Sí, sí, després... Després li demanaré, després li demanaré. Després el xerrarem. Perquè hi ha voltes també. A tu, Adrià, que te vaig tenir... Bueno, no vam conèixer batxiller, perquè... Sí. N'Adrià això no hi era. No, antes feia molta pesta. Quan va venir a batxillerat era bastant lleig, però... La pesta seguia igual. Sí, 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 sí. I mira, m'ho van fer midday perquè mira... Ja, però ser invisible sí. Sí. Per lo que sigui, no? No, mai, no te'l passeixis malament, cabron. Però és que jo crec que... No, perquè ser invisible tu decideixes si vols entrar... A robar un banc. Cosa més personal, no? Però... Conec de gent que li ha passat, que a mi des de presentació... S'han passat? Te poses... Ah. Tens un atac de furtó. Te poses sí. Más duro que un muro i és també, a vegades, se segueix damunt de les hormones i tot. Sí, bueno. I és molt perillós. Però tot ha passat. Sí. Prou de hormones d'aquest. On t'has passat? I no, és perillós de davant. Pixeta no, però ojo. Que després vas allà amb el puntero láser i... Cuidao. El joc no m'ha passat, eh? Un amic d'un cosí. Ojo. Tu i jo no ens vam conèixer. Vale. Tu te'n recordes com eres de petit? Sabries dir... Sí, pues... era un cabezón, però un cabezón a xines. Tio, tenia un cap... Però a xines, de 2x2, abobinable. Sí, normal, sí. Normal. Però no, no vas buidar un extintor ni coses d'aquestes. Van tirar una mirra per la finestra i ja està. És poc, és poc. Nos amagaven dins un armari i a mig de classe sorties allà i la professora se'l quedava tot pillada. Hombre, jo no te voldria tenir com a alumne, la veritat. Sí, però... Jo plorava molt, eh? Jo me'n record una vegada... Buah, jo me'n record una vegada, m'has tirat un paper de plata. Jo? Sí, perquè jugàvem a pilla-pilla, en el pati. I a Salvo era un banc. Era un banc que estava a la caseta de llenya. Si Joan, el plat d'un assassino, no sé per què li dèiem així. I una vegada que em va fer la putada de... Que jo pillava, quedava ell i jo, i me va tirar un paper de plata i me va donar per aquí, no me va donar ni dins l'ull. I jo... Ja, mig bramant. Ell se va salvar perquè va tocar el banc i jo picau perquè no l'havia pillat, perquè m'havia tirat una puta de sona de plata, som muerta. Jo l'estratègia ja la controlava des de petit. El roterio... Un perro des de petit. És el que duc a la sang. Hòstia, no me'n recordava. Quina és la pregunta? Que com eres de petit? Aquesta sèrie, tot el drama era boníssima. Jo no l'he mirat mai. De TV3, però... Aquesta me'n pot agradar inclús. Oh! Uf! Hi ha molta sal. Uf! Tinc a l'ol aquesta, de l'ol. Però n'hi ha molta? No, no. Mare del senyor. Oh! Hi ha bon material, eh? No sé què, segur. Ja has fet la teva brometa, Gaspar. Ja podem fer alguna cosa. Hòstia, molt complicat, eh? 3,9. És el rècord.
Però que no hi ha ningú més. Posem 4. 3,9. 3,9. Hòstia, quin rata, tio. Que de fet coincideix amb... Se te va titola, no? 3,9? Sí. És el que te, pesa en quilos. Sí. 3,9. Això és el que me mereix, tio, 3,9. Pregunta. T'has de descriure en 3 paraules. Vale. O jo. Faràs les dues coses. Que de pensar. Ho faré a jo i a tu. O una de les dues. Ho faré a jo i a tu. Els dos, els dos. Vale. Ves pensant. Hombre, és un poc merda, no, la resposta. Un ca. Me sembla espantós. Un ca carinyós. Jo soc molt carinyós, però un ca. O sigui, crec que no és una resposta bàsica, sinó una resposta de merda, la veritat. O sigui, qui voldria ser un ca? Pues jo. Bueno, en fi. Podem ser una veient? Tu què series? Jo no t'ho puc dir, saps? Per què? Bueno, perquè... Un mussol. Un mussol? Sí, per què? Per gires cap? Sí. Per volar, merda, gires tio. Cap. Perquè és nocturno i vola. I jo vull volar. Què passa? Pues jo no. Algú problema, no sé. Jo dormiria tots els dies fent un ca, tio. I quan vinguessin els guanyos, pues m'alegraria. Ah, vale, vale. Moria sa por. No li diré més perquè vaig a haver de resposta, tio. Vale. De canviar alguna, potser. Com tu has dit tantes per jo, diria sociable. No estic d'acord, però... Ole. Ah, per tu mateix? Sí, per jo, per jo. Bueno, sí, estic molt d'acord, tio. No estic d'acord. Pensava que m'ho deies això, i que sociable... Bueno, va, no estic d'acord i s'enfada cap endarrere. Entre comilles. Pues diria sociable. Ole, qué arte, coño. Si acaba mi sufrimiento, dime morena, dime morena, si sientes lo que yo siento. Tonteries de petit, i ara me fa gràcia, però en el moment vaig rebre. Va ser... quan en Benzema... Quan en Benzema va fitxar pel Madrid, aquell home duia dues ratxes aquí, i una sacera. I jo, uah, veia un màquina aquest home, fitxa pel Madrid, un màquina, delanter, vamos, un fiera. I jo, no va ser m'ocorrir res més de petit, que anar al bany, tiqui, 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 tiqui. Vaig agafar unes tisores i començo a fer aixina. I veus un hueco així a la seva, de la barra. I no era la època d'ara que estava de moda, de trap i tota aquesta pesca, no. Que era... En Benzema va firmar fa 11 o 12 anys. O sigui, que imagina't. David tenia 9, 8, 9, 10. Que això estava de moda, però fa 2 o 3 anys, la ratllita, que això, bueno, no m'ho acaba de fer. No, jo tampoc. Però, bueno, fa una ratxeta fa 11 anys, saps? I que tenies... Era... I jo vaig anar així a la banya, tiqui, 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 insistir-ho, vaig, tiqui, tiqui. I baix les escales i ma mare me veu i fa... Isaac! Va bé, mon pare. Que vas? Pum! No, la colleja no me la va donar. Però se van enfadar molt. La colleja no me la va donar, però se van enfadar. I en aquell moment... Me van castigar, me van... De tot, de tot, de tot. I ara te'n rius, perquè és una anècdota així de petit. És molt bona anècdota, tio. És una liada, però en el que, tal. I ara te'n rius. Vale. Sí. Però estava jo en els passillos per entrar a classe, a primer de l'ESO, i me van venir tres xavals de batxillerat. Fuuu, no pinta bé, eh? L'anècdota no pinta bé. Me van venir tres xavals de batxillerat, se me van atracar i me van dir: tu, xavalín, si alguien se mete contigo, avísanos, eh? I això va ser perquè vam veure el xaval més enclenque de tot l'institut, perquè jo era el més enclenque, el més petit, el més tot, i van dir: aquest li cauran hòsties per com a pares. I me van dir: xavalín, si te passa algo, ja va a cuelga. Ja va a cuelga i... I jo, vale, no te preocupes. Ja, a part, el tema de sa veu és espantós, eh? Son que es un dulce de leche. A ver qué me dice Aida, me dejan, a mí me dejaron... La es verdad que casa, con el nombre Alex Axel Menorca, quizá no sea tan creíble lo de Bogotá, pero bueno. Hola,
Axel, desde Bogotá, muchísimas gracias y muchas ganas. Ganas, me salió, mira, Axel, dime, dime. Viste que yo soy vidente natural y por ahí lo vi, lo vi. Palabras que yo a veces digo, ay, no tendré el síndrome, el síndrome de Turek. Probablemente lo tengas. Por la calle a veces y me cruzo con alguna persona y me dan ganas como de decirle algo. Y a vos me salió a ver, ¿qué? Ganas. ¿Estás con ganas de qué? ¿De comer, de buscar trabajo, de tener plata? Bueno, es decir, si te digo de lo que tengo ganas, me cierro el canal. Pepe, mira, tengo una anécdota. Si digo de lo que tengo ganas, me cierro el canal. A merendar conmigo, regué el jardín. Hostia, me cago en mi puta madre, tío. Mi hermano lo va. No me lo puedo creer. Como en el secador. En el van reunir. Sí, sí, sí. Pues eso, no me'n record, i batxillerat, pues record. És que, de fet, trobàvem els de la gent de batxillerat, a les festes, al pas carrer, i és que és quasi, quasi el primer que mos dèiem, tu te'n recordes? I mos contàvem alguna puta merda que vam fer. Quan van tirar aquest, el vam ficar davall de la pista en atletisme, i després dins les fems... Sí, sí, el primer que mos dèiem, quasi, quasi. Hosti, jo me'n record, no sé per què me'n record també d'això, de quan en Manel i Nadri es picaven i se fermaven les motxilles a la cadira. Ai, això m'encantava, m'encantava. Que... Era com estar un programa d'aquest de tele, que la gent se pega i se barava. Sí, sí, com... sí. Jo me'n record que eren un les tres. Show, saps? Eren les tres, estàs fet pols, perquè te'n volies adonar. Tocava català o geografia i pitava, i tu te'n volies, i agafaves les motxilles que t'anaves directe. I jo me'n recordo, per exemple, una vegada, piscines, que un guanc amb la maleta, jo li vaig fermar un bon nus i fa... Ros! I la cadira va volar darrere la motxilla, se n'anava tot, tot, tot. Era molt bo, tio. I tu, que ja ho sabies, i estem tots els altres avisats, tothom aixines, mirant en aquell que se'n veia. Amb el prismàtic. Mirant, molt bo, i estem ja a la porta, perquè després te venia a pigar. Te venia a pigar fijo, i d'aquí que et desfermava i tal, tu estàs a que teva. I tots, unes 7-8 persones que s'aixapaven, va. ¿Preferirías darle a alguien una eso de pero que no pasa res? No, porque es que yo no perdí eso y como me dijiste tú. ¿Preferirías darle a alguien una mamada de garganta profunda o un puño anal? Yo que sé que esta aplicación lo que demana, macho. No me he contestado eso. Una mamada bona de garganta profunda. Es como molt explicativo, ¿no? No puede ser una mamada y ya está. De garganta profunda o puño anal. Puño anal, que es fotre los puños. Yo casi que preferiría fotre los puños, que vols que te digui. Es que yo una... Perquè, vale, diu, preferiries dar-li, però, clar, una cosa és com fer tu i tal, i l'altra fotre's puny. Jo prefereix un puny o anal. Si, o sigui, si jo el fot, sí, si m'hauran de fotre... No, això ja és una altra pregunta. Jo prefereix... Jo prefereix el puny o anal. No contestes? No, és que... No sabe, no contesta, bueno, da igual. Segona pregunta. Quins diries que són els teus punts forts i els teus punts dèbils? No sé, jo crec que tots tenen una part bona i una part dolenta. Perquè ara pots fer coses que són... Plan, pots dir una virtut, que a la vegada sigui... Vale, bueno, també. Saps? Sí, sí. Perquè aquí, ja veus com una, ja veus ningú... Ningú vale, no, vale. Escolta, tu si vols, vale, però si sento mal, doncs, pues, té coses bones i coses dolentes, no sé. Però un poc del tot crítica, jo crec que... Vale, no la vol contestar, no sé per quin motiu. Segona pregunta. Que sí, que puc contestar. Que no la vols contestar. Que sí, que puc contestar. No, no, ja no, que, jo no, que no, ja no la vull. Que ja no la vull. Problema, ja, res, que no és problema, no, Que ja no vull. Ja no té ja res. Vale. Quina cosa te fa molta ràbia? Que, pues, arso. Jo. Això que m'acabes de fer, em fa molta ràbia. Ja, no, vols dir que sí, doncs pues que no, hombre. Bueno, home, és que, macho, estàs aquí... La gent que juga amb els meus sentiments me fa molta ràbia. Vale, vale. No, no. Molt bé, m'he contestat. Ja està. Hala, siguiente. Següent pregunta, vinga, ràpid, vinga, que te'n vagis ja. Me vull anar jo també. Vale. Següent pregunta. Si fossis un animal, quin seria? És que... Un cap? Un cap.
Molt fàcil. Un súbdito d'un puto gomàscaros? Un ca, tio. Què dius? Sí. M'agrada una carinya, tio. Pitjor resposta de totes les entrevistes. Però, tio, perquè és que no sé... Un ca? Però... Qui seria un ca? Tio... És possible ser un ca. Jo tinc un ca i voldria ser el meu ca. És molt carinyós, tio. Tu el cuides molt. Però no te li deies ser lliure i anar per allà i ser un àguila. Tio, me fa fer... Però sempre estàs a punt de morir. Si ets un àguila, pots morir en qualsevol moment. Un ca, tio... Pot ser un perro callejero, també. Ja, però bueno, jo... Tu ets un ca d'una família... Clar, i si pots ser rica, millor. Que es pensa no faci gust a més. Sí, que me pentinin cada dos per tres. Home, clar. Com que bàsic. Que bàsic. Doncs ja està, us poseu? Vale. Vinga, per jo. Uf. Aquesta serà polèmica, probablement. Però crec... que de les sèries que més ha marcat la meva personalitat... Sí, i la teva intel·ligència... I el meu nivell intel·lectual... Que m'he mirat tots els episodis, mínim 5 vegades cada un, me'ls sabia de memòria... sempre que ho feia m'ho mirava sempre, sempre... Bromes que avui en dia encara me farien gràcia... Per això... No puc fer una altra cosa que... No. Jo, me sap greu, sé que és un popular opinion... No ho sé, en no, realitat, hi ha molta gent... Però és que jo era sobre fan. O sigui, era una cosa que jo crec que mai m'he mirat una sèrie tant. Jo me... De sobre més episodis de memòria, de... Me'ls he vist tots repetits. O sigui, malaltís.